estem en Torrent i vinc a parlar del romancer valencià i cançons narratives i alhora introduir també alguna qüestió relativa a Torrent. Cal pensar que Torrent és un poble que va pertànyer a l'Orde dels Hospitalers de Sant Joan i precisament probablement entre 1307 o 8 i 1317 Sant Joan de Penyagolosa, el poble de Sant Joan de Penyagolosa, que és Vistabella, i el pic de Penyagolosa va ser dels Hospitalers, fins que l'Orde de Montesa, que se va fundar precisament en 1317, se va fer càrrec d'aquelles terres. Aleshores, jo crec que hi ha una relació directa entre el poble de Torrent i Sant Joan de Penyagolosa, de tal manera que la creu dels Hospitalers encara està en el santuari este i, no sé, d'alguna forma m'agradaria trobar una relació directa entre un lloc i l'altre, cosa que realment és difícil, però com a hipòtesi és probable. L'altre tema és el romancer. El romancer valencià, la veritat és que no està massa apreciat. Per què? Perquè s'ha treballat poc en ell. Jo vaig editar fa uns anys una antologia del romancer valencià on vaig posar 100 romanços. En el moment actual jo crec que em podria posar ja pràcticament 200. O sigui que treballant, buscant, etc., se pot ampliar molt bé el catàleg dels romanços valencians que s'han anat explicant, s'han anat, diríem, ensenyant de pares a fills, perquè pràcticament és tot oral, i si hi ha algun escrit és sempre fet per algun poeta, diríem, del poble, per tant, arrelat a la terra. La veritat és que la temàtica és, com a tot el romancer, molt diversa. El romancer valencià, en tot cas, sí que hi ha dos temes que destaquen potser sobre els altres. Un és la broma, diríem, un poc el xasco, i l'altre podria ser el caràcter eròtic, que és molt típic, diríem, de la cultura valenciana.